Adrien Masson era un pintor francès que amb tan sols 18 anys es va enrolar a infanteria per anar a la Primera Guerra Mundial. Va quedar greument ferit i després d'una llarga convalescència en què va ser a prop de la mort, va tornar a la pintura. Però tenia malsons terribles que van anar empitjorant amb el pas del temps. També va ser a l'habitació de la por, però va buscar una manera de sortir-ne. Tot i que Masson ja estava sa i estalvi a casa, continuava arrossegant la por de la guerra, una por terrible i profunda que volia treure, volia expulsar. Per aconseguir-ho es va inventar diverses tècniques de pintura automàtica, com ara la pintura amb sorra. Per aconseguir l'efecte que volia, entrava en estats de semitrànsit i deixava que les seves mans es moguessin lliurement sense control aparent. Escampava cola pel llenç sense buscar una forma o una estructura concretes. Després, tapava el llenç amb sorra, i així les parts encolades quedaven cobertes de sorra enganxada. Això feia aparèixer formes aparentment sense sentit. Masson acabava el quadre donant sentit a aquestes formes, perfilant amb pinzell i pintura les figures que li apareixien en les taques de sorra. Era la seva manera d'accedir al seu interior més profund, la seva manera d'anar a buscar les seves pors i obligar-les a sortir. I sovint, quan completava les formes, el que sortia a la llum eren monstres, els seus monstres interiors.